té sentit perquè, bueno, és donar servei sobretot a la ciutadania, eh? És un servei és una entitat i un servei de proximitat al ciutadà i té raó de ser. En principi, compleix els paràmetres que té que tindre una AMD i atenint-nos al que és el Consell d'Europa, els seus consells, que diuen que tota entitat municipal o tota població té que ser superior a 5.000 habitants perquè pugui ser viable econòmicament. Al principi Ciudadanos no tenia intenció de presentar-se en Valdoreix, però després de muntar diverses carpes en la plaça de l'estació, valoramos, después de ver la reacción de la gente y el nivel de adhesión que teníamos, con podernos presentar aquí, ¿no? Vimos una reacción muy buena por parte de los valdorechenses animándonos a que viniéramos a presentarnos a las elecciones aquí en la AMD de Valdoreix. Cuando nos venían a la carpa se acercaban, preguntaban y nos decían esto, si íbamos a presentarnos en las próximas elecciones. Entonces, bueno, después de hacer una junta directiva en el partido, pensamos que sería buena la intención y sería bueno venir y presentarnos a las elecciones, tal como nos pedía los ciudadanos. Ciudadanos se ha posicionado en contra de este proyecto de nueva centralidad, que creemos un proyecto faraónico, fuera de lugar y que no cumple las condiciones para seguir manteniendo el modelo de ciudad, de población que tiene Valdoreix. Creemos que nosotros tenemos un programa conservacionista de lo que es Valdoreix y no vamos a poner en ningún momento en peligro este modelo. Creemos que los equipamientos tienen que ser adaptados a las necesidades de la población. Creemos que sí que es verdad que hay que mirar de proponer algún operador de distribución de alimentación, por ejemplo, que sí nos han dicho, por ejemplo, en las carpas que hace falta, pero no meternos en un proyecto o promover un proyecto tan grande con tantísimos metros cuadrados de construcción, haya pisos o no haya pisos, creemos que ese no es el camino, ¿eh? Es una política, creemos, enfocada más que nada a contentar a cierta parte de la ciudadanía o a unos intereses en concreto. No hemos visto en general una predisposición a favor de la nueva centralidad para nada. Bueno, después de haber asistido a varios plenos y comprobar la reacción de los vecinos y haber estado hablando con ellos, contactado con ellos, realmente el gobierno de la MDE ha conseguido poner en contra a muchísimos ciudadanos y realmente nosotros revisaríamos y modificaríamos el plan de movilidad porque no está hecho con un criterio, por ejemplo, en el tema de las direccionalidades, con racionalidad, ¿eh? Hay realmente muchísimas quejas. Y parece que el equipo de gobierno está ahí mirando a ver qué pasa en las elecciones y supongo que tomará alguna decisión porque el grado de descontento de los ciudadanos es grande. Bueno, respecto a la movilidad, el tema del transporte público, también tenemos quejas, hacen llegar los vecinos quejas sobre la frecuencia sobre todo, que ahí, bueno, y no sigue un criterio de horarios a veces racional, ¿eh? En general, yo creo que también esto habría que revisarlo, ¿eh? Y seguro que tenemos en la AMD pues, técnicos que nos pueden asesorar sobre ello y sin necesidad de ir a buscar externamente estudios ni otro tipo de profesionales para que nos asesoren. Yo confío plenamente en los funcionarios de la AMD que deben estar suficientemente capacitados y preparados para asesorarnos en ello. Yo creo que sí, que la AMD pot impulsar mides i propostes primer i mides també perquè hi hagi un arraigament per part dels joves. És un problema bastant que evident. Si veus les piràmides de població de Valdoreix o Sant Cugat també, pots veure clarament que hi ha un grup d'edats que han marxat de les poblacions i això té que preocupar els governs municipals, eh? I no poden fer cas omís a això. Fomentaríem i crearíem un registre per poder impulsar mires d'arraigament, bàsicament, en vivenda pública, sobretot de lloguer, no de venda, de lloguer pels joves i que puguin fer arraigament a Sant Cugat o per Valdoreix. Torno a repetir, seria potser estudiar realment les necessitats que tenim en aquest aspecte
i potenciar, creiem que també es podia fomentar algú de voluntariat a nivell del poble, intentar que, bueno, que la gent pugui també participar en aquestes tasques i que pugui ser recompensada d'alguna manera, no sé, en activitats culturals, en cap possibilitat d'organitzar algun tipus de festa, alguna cosa que la gent es pugui engrescar i que pugui ajudar a fer això. Són coses que són... Valores té moltíssima massa, tal com has dit, i realment és un tema a estudiar i a valorar. Respecte a la participació ciutadana, tinc clar, en el temps que he estat comprovant i mirant una mica com funciona l'AMD, he vist que hi ha un dèficit molt important de participació ciutadana. El tema de la participació ciutadana es parla molt, es posa a la web, es diu, es comenta, però després en la realitat hi ha molt poca participació. Els veïns, jo veig que hi ha un nivell de crispació respecte al govern bastant important, cosa que no veig en altres, Sant Cugat, per exemple, és bastant diferent. I jo crec que la gent no se sent participativa, no se sent participativa, i això nosaltres potenciarem mides perquè hi hagi aquesta participació real, que els ciutadans de Valldoreix puguin participar inclús a les decisions. La política d'avui dia demana això, participació real dels ciutadans en les decisions de qualsevol entitat o qualsevol govern municipal. Que la participació ciutadana este no només que dir i publicitar la web, sinó realment que sigui real. I deixar-nos de tics autoritaris i de rodells o rodillos a el que és la política municipal. Tenim que intentar, perquè és que els ciutadans estan reclamant això. Bàsicament, el canvi que ens ve, la política del nou temps que ve és aquesta. És realment molt més participativa i que les decisions es prenguin col·legiadament amb les dues bandes, amb el govern i també amb la participació dels ciutadans. Des de Ciutadans creiem que amb el tema de la transparència no basta en posar a la web els sous dels membres del govern municipal. Este que anar més enllà, perquè a la web tu poses el que tu vols, de fet. Llavors, la transparència també vol dir moltes coses. Per exemple, en el cas de Valldoreix, que per exemple si s'ha comès algun problema o alguna irregularitat jurídica, doncs que sigui el partit de la persona que governa en aquest moment l'entitat la que sigui responsable civil subsidiari, o sigui que es faci càrrec de tots els costos perquè els ciutadans no tenim que pagar els errors que cometen els governants. O sigui, això ho tenim molt clar des de Ciutadans i això ho impulsarem allà on faci falta, que les persones polítiques, els governants que tenim a les entitats siguin responsables, i en aquest cas sigui així. Nosaltres amb el programa general nostre surt aquesta possibilitat de que els concursos siguin totalment nets i que hi entrin siguin totalment lliures. És molt difícil, jo per la meva professió em dedico també a visitar ajuntaments i és realment complicat arribar-hi a poder concursar en igualtat de condicions, i això va en detriment dels interessos dels ciutadans. Té que haver-hi un concurs lliure i que es publiciti clarament, que sigui obert. Creiem que s'hauria de negociar en principi. Si realment això depèn de Sant Cugat, tenim que cenyir-nos a la realitat i fer una negociació directament. No estem per construir més pavellons esportius, tenim que aprendre el que ha passat els darrers anys i no entrar en construcció perquè sí i dilapidar diners públics, no entrar en construccions de pavellons, i sí negociar aquesta possibilitat, ampliar-lo, i si fa falta donar preferència als equips o entitats esportives del Durexen, que jo estic convençut. Sobre el Montmany, efectivament, al nostre programa tenim un capítol específic. Creiem que es té que repensar tota com la situació que hi ha ara mateix al Montmany. És una finca que creiem que es té que donar un ús públic al 100% i tenim que buscar la fórmula per poder que això sigui així, que el Montmany sigui part del grup de llocs i entitats que són particulars de Valldoreix i que sigui un ús realment públic de tots els valldoreixencs. Nosaltres desconfiem d'aquest model que ara mateix està portant a terme, i nosaltres tot això volem, ara mateix no tenim informació concreta, però si arribéssim a ser, que arribarem a tindre una vocalia,
demanarem informació específica sobre aquest tema perquè ens arriben també informacions de que no està massa clar el model d'explotació d'aquesta finca. Doncs, bàsicament, creiem que és preservar el model de ciutat residencial i ciutat florida que té Valdoreix. Jo crec que això és el repte més important. Sí que és veritat que es té que potenciar... Nosaltres creiem en un projecte també d'un parell de centralitats més petites, però sí realment creiem que això serà el repte més important perquè l'equip de govern es proposa uns canvis i uns projectes que entren en conflicte totalment amb aquest model. Tenemos claro que Ciudadanos, tenemos que tener un presidente de Ciudadanos en la M de Valdoreix para cambiar muchísimas cosas que hay que cambiar. Valdoreix tiene que evolucionar, pero no por de la manera que nos presenta el equipo de gobierno. Y básicamente es esto, intentar preservar el modelo de ciudad, avanzar a la vez, pero sin romper los equilibrios y hacer de esta ciudad lo que es, realmente un modelo de ciudad a nivel residencial, que es el proyecto real de Valdoreix.